Tot va començar gràcies al responsable de la Comissió d'Afers Internacionals, l'Antoni Fontova, d'Esplugues de Llobregat. Gràcies a la seva il·lusió i la seva empenta, varen gaudir del primer viatge organitzat per la nostra entitat. A on? A Sant Pedro de Gaillos, on es troba el Museu del Paloteo. Aquí teniu un petit recull del que va ser aquesta gran experiència. Dale la vuelta al mundo, dale color, dale corazón, que alumbra el día, dale color. Yo digo dale, dale, hoy dale al rumbo, alegría. Dale la vuelta al mundo, dale la vuelta al mundo, dale color, dale corazón, que alumbra el día, dale color. Yo digo dale, dale, hoy dale al rumbo, alegría. Dale color. Dale la vuelta al mundo, dale color, dale corazón, que alumbra el día, dale color. Yo digo dale, dale, hoy dale al rumbo, alegría. Dale la vuelta al mundo, Gràcies a totes les persones que ho heu fet possible. Visca el Ball de Bastons, ara i sempre!